El compromís amb la cooperació es demostra en fets i és per això que avui els hi volia anunciar un increment de dos milions addicionals a través de la reassignació de recursos propis del propi departament al pressupost de cooperació de l'Agència Catalana, que quedaria amb 36,89 milions. Això suposa un increment de pràcticament el 30% respecte al que es preveu el pressupost que està tramitant aquesta càmera. Segon objectiu del viatge, treballar en la qualitat democràtica. Si a tots vostès els dic què pensen quan pensen en Estònia, molts de vostès coincidiran que pensen en administració electrònica. Doncs bé, nosaltres volem que quan la gent arreu del món pensi en Catalunya, pensi en qualitat democràtica. I en aquest sentit els hi volia confirmar la participació de Catalunya, del govern de Catalunya, en un acte que tindrà lloc en el marc del Summit for Democracy que l'administració Biden està organitzant al voltant del món. Ho farem participant en un acte des de Barcelona, un acte oficial que es constituirà com una cimera de reafirmació democràtica que evidenciï el rol clau que té Catalunya en aquest àmbit. Tercer objectiu del viatge. El tercer objectiu del viatge és un objectiu que és transversal i permanent en tots els viatges que fem des del Departament, que és defensar els interessos de Catalunya. I en aquest sentit, tant a Mèxic com a Estats Units, ens hem reunit amb persones de l'executiu i del legislatiu i els hi volia destacar una reunió que vam tenir de presentació en el Comitè d'Exteriors del Congrés de Mèxic, en el qual els hi vam explicar quin era el pla d'aquest Departament i de Catalunya en l'acció exterior i vam denunciar que el menyspreu d'alguns líders espanyols cap a Catalunya és similar al menyspreu d'alguns líders espanyols cap al poble mexicà quan no volen denunciar l'explotació colonial que hi va haver en aquell país.